farà una mica de protocol, o de presentar-lo, perquè tots si som aquí més o menys ja sabem què és, però bé, ho farem. Benvinguts i benvolgudes, gràcies per la vostra assistència. Avui ens acompanya en Joan Sánchez Filmada per apropar-nos als fons New Generation, que s'han definit com a instruments que temporalment fomentaran la recuperació i la reparació social i econòmica després de la pandèmia. Nascut a Es Migjorn Gran, es va llicenciar en Ciències Econòmiques a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona, on va cursar també un postgrau en Gestió Pública. Va ser en aquesta mateixa universitat, on uns anys més tard treballarà com a professor associat. En la seva vida professional exerceix com a economista i consultor, és membre fundador de Proquama, una empresa que es dedica a la consultoria per a pimes i administracions públiques, i el 2011 va ser membre fundador del Cercle d'Economia de Menorca. També és membre de la secció de Ciències Socials de l'INE. Ha treballat com a director econòmic i director insular de pressupostos i qualitat del Consell Insular de Menorca i és autor de diferents articles sobre economia. Gràcies, Joan, per la teva disposició i per fer-nos més entenedors aquests nous termes i la seva aplicació damunt la realitat econòmica de Menorca. Gràcies a vosaltres. Sí. No és que hi hagi res a veure, però jo us ho veuré millor a vosaltres, si us sembla. Bueno, pues, no, primer de tot agrair... Me sentiu bé? Sí. Primer de tot agrair la convidada, ja no és la primera vegada, jo aquí ja quasi puc dir que me sent com a que nostra, perquè m'acolliu molt bé. I quan m'heu cridat per xerrar del que són els fons Next Generation, que ja sabeu que això de l'actualitat econòmica és especialista en gastar paraules, en gastar, no sé si recordeu, la paraula de qualitat, la va arribar a gastar quan xerraven de prima de risc, no sé si us en recordeu, la va arribar a avorrir, no? Pues ara Next Generation també és un concepte del qual s'enratlla tant, però del qual realment jo crec que en sabem poc encara, no? I avui em vindré a ratllar i estic especialment motivat perquè fa 12 mesos, més de 12 mesos, que em venim treballant sobre aquests aspectes i sobre com podem aterrar el concepte d'ajudes Next Generation dins Menorca. I aquest esforç que hem tingut, que a vegades és un esforç un poc anònim i que vas fent amb estones, perquè s'ha de dir que fins ara l'hem fet amb estones fora de feina, doncs fa il·lusió poder-ho explicar aquí i espero que me'n pugui expressar bé. I bueno, l'hem titulat així per donar l'idioma, però és que tots els documents que faig de Next Generation els poso en castellà perquè normalment els he d'explicar a ministeris, a conselleries, a tal, i això convé que ho entenguin bé per si així poden caure més fons cap a Menorca. Doncs bueno, què és això de Next Generation? Jo si m'ho voleu interrompre en qualsevol moment, estaré encantat. Teniu la documentació, crec que l'estan gravant, per tant l'important no és el que posa dins la presentació, l'important és que podem dir-ho. Hi ha alguna persona aquí que us hem estat perseguint via correu electrònic durant un temps i després tenim un pot d'espai de temps per ratllar d'aquest tema si voleu. Què és Next Generation? Doncs Next Generation significa el que és un gir en la política europea des de la seva pràctica constitució, perquè sabeu que Europa i la Unió Europea neix de les grans crisis polítiques, de les grans guerres, neix el concepte d'Europa, però la veritat és que des d'un punt de vista de política econòmica, Europa fins ara havia estat de tall bastant liberal en les polítiques econòmiques. De fet, les economies que havien estat d'alguna manera més proteccionistes trobaven que Europa havia introduït el concepte de lliure mercat amb tot el que això suposa i per tant, no sé si recordeu, les sortides de les crisis anteriors en aquesta havien estat un poc de deixar fer, que els mercats actuïn, que s'autoregulin
I per tant, els mercats laborals, els mercats financers, sabeu que un poc això ens va dur també a una gran lliçó, la darrera crisi financera, que va ser aquesta crisi que ens va mostrar que bueno, es deixar fer té els seus límits. Cosa que el sentit comú ja ens ho dà, no? Tot i que siguin postures molt ideològiques, el sentit comú ja ens diu que no, la realitat no és d'extrems. Per tant, en aquesta crisi, crec que aquí en Guillem López havia estat també explicant sobre les relacions entre salut i economia, com havíem après que sense salut ja no hi havia que xerrar ni d'economia, no? Sempre havíem estat xerrant els economistes de com podíem gestionar la salut, de la despesa que suposava. Doncs, amb aquesta crisi que arriba, Europa, diguéssim, que dona un gir i se torna keynesiana, com deien nosaltres, no? Keynesiana en el sentit de dir, bueno, ara hem d'impulsar, hem de posar doblers dins l'economia, hem d'ajudar-la perquè surti d'aquesta crisi. Vale? I en dues palanques, bàsicament, dues palanques que Europa ja venia desenvolupant plans en aquest sentit, i era que s'havien imaginat i havien visualitzat l'economia europea perquè la veiem una mica en context mundial. L'economia europea era una economia carca, una economia que havia donat passes per enrere, una economia que no s'havia digitalitzat. Àsia no era allò que hagués crescut només pel factor mà d'obra, sinó que ja digitalment tu t'anaves a qualsevol fòrum econòmic i quan venien i explicaven el que s'estava fent països com Xina, aquí jo no entro en quines condicions sociopolítiques ho fan, o Corea, o Japó, o tot el que és SARC asiàtic, ens havia passat molt per davant en termes, per exemple, de digitalització de l'economia. I Europa havia vingut treballant també el que és Green Deal, el gran acord per una Europa verda. Verda en quin sentit? Sostenible, ja es començava abans de la crisi del Covid a Europa, ja hi havia aquesta gran estratègia comú i aprofitant aquests dos eixos d'actuació, diu, ara el que anem a fer és, amb fons que tenim, però amb fons d'endeutament, perquè s'endeuta Europa per càrrec de tots nosaltres, diu, vaig a fer una aportació a l'economia d'Europa perquè es transformi. Aquesta és la filosofia bàsica de Next Generation, l'Europa de les properes generacions, com volem que sigui. Sobretot s'està xerrant d'una Europa, com sempre sabeu que la Unió Europea xerra d'una Europa econòmica, d'una Europa de com volem que siguin les empreses del futur, com volem produir millor i ser més productius en el futur a Europa. Però també es ve que també per primera vegada s'integren dins un mateix pla altres fons que tenen també a veure amb la cohesió social. Europa fins a aquells moments havia estat una Europa que de discurs era molt liberal, però els fons bàsicament eren de cohesió social o eren de reequilibrament regional. Ara, amb un sol fons, se posen aquests dos eixos. Perquè veieu una mica, aquí he posat, d'aquestes xifres en trobareu i d'aquests esquemes en trobareu molts. Aquesta primera imatge d'aquí dona una imatge dels fons que Europa dedica en aquesta reconstrucció europea, aquesta recuperació. Perquè realment se xerra d'una recuperació, però el que s'està cercant és una transformació econòmica, que l'economia europea després del Next Generation sigui diferent. I se marca un entorn temporal que en el seu moment era de 5-6 anys, i que és important dir que el temps va passant, els fons estan en els pressupostos públics allà esperant que arribin a l'economia real, però no estan arribant. Això també és una cosa que avui en podem xerrar, perquè una cosa, com sempre, és la teoria i després una altra cosa és la pràctica.
Com vos deia, 750.000 milions d'euros que estan repartits en un fons bàsicament de recuperació i resiliència. El 37% d'aquests fons es dediquen a això que vos comentava, en objectius de desenvolupament sostenible, bàsicament, s'ha anomenat com a Green Deal, Agenda 2030, etc. Aquests grans objectius de sostenibilitat de la nostra economia. Si no, ja no es veu una economia tan carbonitzada, sinó que es veu una economia sobre altres bases de creixement. I un 20% dels fons que es destina a digitalització. Aquí també una xifra important, que el 30% s'obté a través d'una emissió de bons, que és una deuta, que es diuen bons verds, que serveixen per una deuta per finançar aquestes polítiques de sostenibilitat. Hi ha altres fons que tenen a veure amb el desenvolupament rural, els fons de transició justa, aquest tipus de fons que també tenen a veure amb la cohesió social, etc. A Espanya xerram de 150.000 milions de fons que han d'arribar en un període temporal com de 5 anys. I ja anem tard, també això ho sentireu repetir diverses vegades. En un principi xerrava d'ajudes directes, però no és així, són uns 82,7 són a fons perdut, que no són pocs, fons perdut vol dir que no estan condicionats a res, perquè això passa el primer que hi ha molt de fons, però com seran? Seran préstecs tous, els hauran de tornar, no els hauran de tornar, 67,3 són préstecs realment. Vull dir que hi ha una proporció bastant a favor dels fons perdut. I aquí veus que hi ha, per exemple, Espanya, els plans que Espanya ha presentat ja cap a Europa, que ha funcionat així, s'han presentat uns programes, aquests programes han passat un test, els tests d'Europa, i ara s'han acceptat i Espanya ens ha d'anar desplegant, diguéssim, en la nostra economia. Atenció, aquí un petit detall. Espanya, com és Itàlia, és reconeguda dins la Unió Europea com un dels països que té més capacitat de demanar, però després menys capacitat de tirar endavant en l'economia real. És a dir, quan ha de desplegar, ja sigui per part de l'administració, que ens ha de fer arribar, diguéssim, als usuaris els fons que rep, com després els propis usuaris, moltes vegades és que les empreses, les confederacions empresarials, els clústers econòmics, els sindicats, reclamen fons i després quan surt la convocatòria se queden un terç executats i el resto sense executar. De fet, era una preocupació abans d'aquest desplegament de Next Generation, com que Espanya, per exemple, havia fet, que és ridícul, més espantós, amb una cosa que és l'agenda digital Espanya 2020, trob que es deia, i on hi havia fons per la digitalització d'empreses, en digitalització que estem xerrant tant de desenvolupament d'empreses tecnològiques com a aplicació de tecnologia per transformar la teva indústria, la teva empresa del sector primari, la teva empresa turística, el que sigui. Espanya no havia aconseguit més que assolir un terç d'aquest fons i ja hi havia bastants fons per donar. Per tant, quan diuen que ara multiplicam els fons que volem que arribin a l'economia espanyola per la recuperació, hi ha un poc, com ho farem? Ara enredarem un poc d'això. Espanya, per exemple, ha dedicat bona part d'això a l'agenda Espanya Digital 2025, que és la segona fase d'aquesta agenda Espanya Digital 2020, en la qual ja vam fracassar. 4.300 milions d'euros amb el pla d'impuls per al sector turístic, perquè quan sentiu el sector turístic reclamar la seva part de fons Next Generation, una bona part ja se'n va en el sector turístic, perquè està clar que el sector turístic dins d'Espanya és un dels sectors més preeminents i és que ha tirat més el desenvolupament econòmic.
un impuls també per el que se'n diu la cadena de valor de la indústria de l'automoció, perquè aquí no només hi ha la indústria de l'automoció, sinó que se pretén també desenvolupar tot el que és la política de generació de bateries, no? I d'elements electrònics i tots els elements que subministren a la cadena de valor. Com sabeu ara, costa tant tenir un cotxe perquè tenim un problema amb els xips, no? Perquè això no passi a les economies regionals, a les economies nacionals, se pretén ajudar també a que hi hagi tots els components al voltant de la idea de construir un cotxe de dalt baix, no? També un pla de xoc per la ciència i la innovació, d'això que ens n'han ratllat tant. Jo sempre m'agrada recordar, quan tinc oportunitat, que si comparam Europa amb el món, ja els fons de ciència i tecnologia, aquests famosos fons de R+D+I, que estem per davall del nivell del món a Europa, que Espanya està per davall del nivell europeu, i que si ja m'ho anem a Balears, nosaltres estem per davall, o sigui, a la cua de la inversió en ciència i tecnologia de tot Espanya. Per tant, de moltes coses podem treure llum prígol, però de ser molt innovadors en ciència i tecnologia, a Balears no. A Balears sempre ha estat un repte i s'han fet plans i plans i plans, però no ho hem aconseguit. I també, important, un pla de modernització de la formació professional, no? Darrere això també hi ha aquesta idea de la reindustrialització de la nostra economia, no? Crec que tots ens hem donat compte amb el Covid que certs elements no els teníem a l'abast, no? Van passar molta pena, inclús ara ens passa. Què està passant ara? Aquest embut que tenim, tot el que és la cadena logística de subministrament, no sé si recordàveu aquesta imatge del barco en el canal de Suez que estava... Aquesta imatge que com pot funcionar el món així, que per un barco que... Com va això? Jo pensava que això era més eficient, no? Com arribaven jo a les coses? Bàsicament passa perquè la indústria en els darrers anys s'ha basat sobretot en un concepte que és just in time, no sé si és un concepte pel qual no se copien, no se posen coses al magatzem, no es produeixen fins que el client no ha anat a la concessionària i ha dit jo vull això. Allò ràpidament se comanda cap i comença un tio, una màquina, un robot, el que sigui, a muntar-ho. Això significa que els costos de tenir material apalancat a les teves prestatgeries, al teu magatzem, són pràcticament zero, però clar, això du una logística darrere que quan hi ha un petit problema, com estava aquest ara, tenim aquest embut, ja veus el que està passant, que vas a comprar un cotxe i te'l donen per d'aquí 14 mesos, no? I pugen els cotxes de lloguer, els cotxes de segona mà de preu, per tant la gent se cerca la vida i tal. Això és un poc la fotografia això és Next Generation. Next Generation és un pla Marshall. Un pla Marshall és un pla keynesià per dir, vamos a poner dinero y ahora vamos a transformar la economía. I el dubte que sorgeix és, no sorgeix a tots, des del primer moment, serem capaços, no? I ara me'n vaig un poc, aquí és on estem ara, no? Jo me'n vaig un poc a octubre no d'enguany, sinó de l'any passat. Jo sortíem de la pandèmia, jo he de dir, sempre ho dic, que jo me dedico a un tipus de feina en la qual les crisis, jo són al revés, jo són contracíclic, o sigui, contra més crisi hi ha, més feina tenc jo. Me sap greu perquè, escolta, és un pot de broma, però jo, després del Covid, anava tapat de feina. Un dia arriba, gent com en Guillem López, gent com en Rafael Sunyol que està aquí, gent com en Coelho, no? Joaquín Coelho, amb aquesta, escolta, que nosaltres estem sentint que les comunitats autònomes s'estan movent totes i totes estan preparant plans d'actuació per aquests fons, no? Que vienen los fondos, era, no? I què feim? Què feim? No, és que Catalunya, el País Basc, estem xerrant amb els ministeris i els ministeris ens estan dient que hi ha fons, que ens preparem, les empreses per rebre fons, no? Un missatge com un poc, què vols dir? Però
preparem-nos, vinga va, posa la butxaca, no, hombre, has de preparar projectes, has de preparar per al futur, vinga va, doncs ens hi posam. I un poc el missatge en aquell moment, que era totalment desconcertant, perquè era d'aquest estil, estic fent un pot de broma, però era d'aquest estil tan senzill com que era, i ojo, que a Menorca podem fer alguna cosa interessant, podem preparar-nos, podem intentar, no? En aquell moment, sempre les coses que fas les fas per una idea romàntica, no les fas per una idea purament crematística, i en aquell moment la idea era, i ho continua seguint amb molt percentatge, era anem a veure si podem retornar una mica, sol que xerrant de canvi de model, no? Canvi de model econòmic, si podem tornar un poc en aquella Menorca, diguéssim, una mica més reequilibrada sectorialment, on recuperem algun tipus d'indústria, la potenciem, on no siguem tan estacionals en el turístic, on el turisme té un paper predominant, però un turisme reformulat en el sentit que ha canviat un poc tot. I en aquell moment, a l'octubre, xerrant amb ell, Joan, tu que estàs en el carrer, perquè no mires i intentes identificar projectes, trobar projectes. Jo en aquell moment tenia una època de molta feina, però dic, sí, fa temps que no vaig a xerrar, vaig al Centre Bit, vaig als meus col·legues del sector tecnològic a xerrar amb ells, on estan les promeses de Menorca, no? I vas rastrejant una mica projectes. No? I això és el que origina aquesta feina que hem vingut fent fa 12 mesos d'identificació de projectes. Jo us explicaré, intentaré ser el més franc possible, vull dir, la realitat, perquè jo crec que és important que tots sapiguem quina realitat tenim en el teixit econòmic de Silla. Quan dic teixit econòmic jo també m'hi poso, no és que xerri dels altres com si... jo també. I què feim? Tenim... Això és un esquema, l'intentaré i això és el somni que tenim. Somiam, ens posem a somiar i deim, quina visió tenim nosaltres? Us agradaria identificar tot un seguit de projectes que siguin el més representatius, si pot ser, dels diferents teixits econòmics de Silla. Això que vol dir que us agrada tenir gent del sector primari o projectes del sector primari, del sector serveis també, del sector industrial, del sector secundari, del sector tecnològic, una mica cercant una representativitat de tots els sectors. Cercàvem també un efecte pilot, un efecte de demostració, és a dir, abans si aconseguim, perquè vaig a dir una cosa que funciona a Menorca, però crec que és humana. A Menorca, ser pioner això m'ho heu sentit dir alguna vegada més aquí. Ser més pioners, que tirin, si s'envesteixen ja riurem, i si funciona, tothom hi va darrere després. Per tant, nosaltres amb aquesta idea d'anem a veure si posant 2 o 3 piques en Flandes fem uns canvis, que aquests canvis facin, que generin aquest efecte de dir, cap aquí podríem anar. Això era un poc l'idea. Nosaltres cercàvem com a petites iniciatives, no grans projectes, això va ser un dels principals problemes, Rafael, que van tenir al principi, perquè sempre que anaves a ratllar amb un ministeri, com han ratllat, com han treballat subsecretaries d'estat, com han xerrat les conselleries. Quan vas a Mallorca tothom xerra de milers de milions i tot, ha de ser a lo grande. I nosaltres pensàvem, nosaltres sembla que petits paquets d'inversió que es facin, si ens assumes tots, poder conjuntar un 9, 10, 8, no és igual, no teníem un objectiu en si mateix, però cercar aquest efecte. I intentar cercar un cert reequilibri de l'economia aquí regional, però realment volíem dir insular, entorn d'eixos com la digitalització de processos i de productes i també models de negoci que estiguessin basats en reduir la petjada de carboni. Que tot això m'ho semblava a nosaltres que era un concepte econòmic molt coherent amb els 25 anys de Menorca com a reserva de la biosfera. Em semblava que era cap aquí, que havíem
havien d'empènyer. I clar, entre que les iniciatives no són moltes, n'hi ha unes quantes. De fet, hem hagut de fer durant aquest període un filtratge d'iniciatives. Però entre que ens posàvem aquestes valles i que les iniciatives no eren moltes, doncs hem arribat on hem arribat, que us explicarem avui. Aleshores, la visió que teníem i el repte per nosaltres quin era? El repte són, diguéssim, els problemes que nosaltres volíem atacar amb això. Això és molt romàntic, el que estic explicant, però és el que hem intentat, el que hem tingut amb el cap tot el temps quan hem fet feina amb això. És a dir, primer em sembla que hi ha una sobreespecialització turística. Ojo, no xert, que no sobra res, però hi ha una sobreespecialització, ja està. És a dir, tenim els ous amb un parent, no? I ja està, és en aquest parent. Si quan hi ha una crisi turística tenim un sector industrial una mica més fort que ara, o un sector primari, o un altre sector tecnològic, el que sigui, que el pot compensar, doncs tenim diferents ous a diferents països. Hi ha un desequilibri en el sector primari a favor d'un tipus d'explotació, l'explotació més intensiva. Això està fet d'abans, per exemple, de tot aquest any que hem vist un gran debat respecte a l'abandonament del camp, l'abandonament de les vaques, de les vaques de llet i patapim, patapam. Això era previ, però el problema ja el teníem en aquell moment, el que hi havia d'explotacions estava orientat en això. Hi havia el concepte amb una reserva de la biosfera, quan te mires que avui matí que xerraven de temes de residus, de Milà, de bones taxes ciutadanes de separació, de tal, però després el concepte de circularitat, en el sentit de posar en valor tots els residus, tots els subproductes que tu tens, això a Menorca està totalment subdesenvolupat. O sigui, aquí qualsevol regió ens dona lliçons per la raó que sigui, però és així. La reutilització, tot en aquest sentit. En aquest sentit surten projectes ara de biomassa, de biogàs, a partir de que se xerra d'una autonomia energètica necessària per la nostra vida. Després, un altre repte, la dependència energètica i la dependència alimentària. És a dir, hem abandonat tota una sèrie en el sector primari de productes que abans, fruita, per exemple, s'abandona tota una sèrie d'elements a Menorca que quan els avions no poden funcionar, no els atens. Nosaltres ja ho veiem quan hi ha mal temps, però clar, quan són molt de mesos de mal temps, les punyetes començàvem a posar una altra vegada els caquis i els arbres a replantar, I això energèticament multiplicat encara per més. Un altre, que el pes cada vegada se xerra de la insularitat, de la doble insularitat, realment el que hi ha darrere és que el transport cada vegada costa més. El transport cada vegada costa més. La logística cada vegada costa més i no s'aturarà. Per tant, el pes creixent del cost logístic sobre Menorca fa que si això fos un castell, el castell s'hauria d'autoabastir millor. Sentit comú, tot això que dic. I després, un altre repte, que hi ha com un cert debat respecte que som reserves de la biosfera, però no li sabem, diguéssim, treure, polir un rendiment de tot això. I tot això fa que, si juntant tot això, que tenim dues palanques de canvi, que serien la digitalització econòmica i la reducció de la petjada de carboni, la sostenibilitat, interpretada d'aquesta manera, aquí ens posam a pensar, aquí veiem oportunitats a cercar dins Menorca abans que trobam. Oportunitat, el camí que ja hem fet com a reserva de la biosfera és una oportunitat que tenim. De fet, és el que ha passat un poc amb tot el tema del Covid, que Menorca no s'ha mogut després. El que ha canviat és el món. És com si ara te veuen de perfil i dius, doncs no és tan lleig com semblaves, ara estàs com reinterpretat. I és un poc el que està passant darrere aquesta demanda, diguéssim, que hi ha ara. No sé si teniu aquesta percepció, però jo, aquesta intuïció de que Menorca està un poc de moda, està... Sents, ho sents per aquí, per allà, tal i qual. Ve un poc també d'aquest reposicionament que ha fet la percepció de la gent.
bueno, no està tan... No? Abans igual era un mes i ara, bueno, el món s'ha fet més petit i ara ja no som un mes, us hem diferenciat d'alguna manera. Una oportunitat que hi veiem nosaltres també és que el concepte d'illa com a laboratori per fer proves és molt seductor de cara a fora. Quan tu xerres a un de fora, que mira, farem una prova a Menorca per fer X, el que sigui, sí, doncs, una illa molt bé, perquè aquí teniu açò, teniu un pot de tot, i clar, està tancat, podíem veure els efectes, i per tant és un bon laboratori per fer aquest tipus de coses. També és un laboratori per veure com podem transformar. És a dir, nosaltres sempre hem dit, anem a fer aquestes proves a Menorca, abans quin efecte tenen sobre l'ocupació, sobre la desestacionalització, sobre la reindustrialització, sobre el que tu vulguis. I després tu podràs agafar aquest exemple i traslladar-lo a una altra economia. No? El fet que la insularitat empenya a la sobirania alimentària, vull dir, això, el concepte d'insularitat cada vegada ens està fent veure que hem de ser més autònoms en moltes coses. Una és els aliments i l'altra és les energies. També el concepte d'insularitat i el tipus d'empresa que tenim nosaltres empenya que fer coses tot sol, això ens està passant, ho hem vist que tots els mesos ho hem vist. A molts projectes, davant d'aquest desconcert que hi ha un poc ara dels fons Next Generation, que no saps per on tirar, ni ara el banc i te diu que avanza el dinero de los fondos Next Generation, i com ens deuen avançar si ni siquiera saben la convocatòria a la qual s'han de presentar, no? Però bueno, aquest desconcert que té la gent, dius, si ho fem en grup, ho fem de forma agrupada, tal vegada les orientacions, les informacions les podrem filtrar i ens podran ser més efectives. Una oportunitat que vam veure també és aquest estil de vida saludable com a element diferenciador a la nostra illa. No només per un tema saludable de salut, sinó saludable com a estil de vida. A poc a poc, escolta, tranquil·litat, tot això, el retorn a lo rural, tot això ho veiem també com una oportunitat. I veiem Menorca sempre, i així ho hem vist, així ho hem analitzat, com veiem Menorca com un destí natural per visitants que tenen una sensibilitat eco, una sensibilitat eco, bio, sostenible, el que li vulgueu dir, no? Tens-li de turisme d'espardenya, tens-li de això. Ara el turisme d'espardenya ja està ben vist, són d'aquestes coses que amb el temps se recol·loquen, no? Exacte, xileros o xiruqueros o el que li diguin. Mentre tinguin allò és igual el que és, no? Bé, tot això d'aquí què us fa pensar? Doncs anem a cercar projectes, ara mateix us en duim 7, que són els que tenim ja més madurats, més treballats. La feina que s'ha fet bàsicament aquests 12 mesos ha estat d'interlocució amb les administracions públiques, en totes, on aneu? Han tocat 3 ministeris, han tocat 2 conselleries, la comunitat autònoma nostra, evidentment el Consell Insular, per amunt i per avall. I aquesta ha estat una línia de feina, i l'altra línia de feina ha estat ajudar a projectes que estaven en marxa o projectes que encara estaven en una fase d'idea, a madurar el que en deim nosaltres el seu pla de negoci. A dir-li, si tu t'has de convertir en empresa, com hauries d'anar caminant? I això, amb quins sedars ho hem passat? Doncs ho hem passat per aquests sedars. Nosaltres hem dit que ens interessen molt projectes que tinguin el que en dèiem els economistes externalitats positives. Què és una externalitat positiva? Doncs que a part de tu fer feina com a negoci per tu mateix, el teu propi treball i per remunerar la teva pròpia inversió i per fer els teus beneficis, a part d'això pot tenir uns efectes externs saludables per la nostra economia. Què hem mirat? Projectes que ens semblin que o bé milloren la competitivitat dels propis negocis, és a dir, si la digitalització millora la competitivitat d'aquest negoci, voldrà dir que podrà reduir
d'alguna manera la seva estructura de costos i per tant o bé superar aquests problemes d'insolidaritat que té o bé guanyar més doblers i generar més llocs de feina. Vale? Un altre, reduir l'estacionalitat, importantíssim. Diguéssim que el gran drama, el gran càncer de l'economia de Menorca és l'estacionalitat, no és el turisme. El turisme, si no fos estacional, seria una benedicció, però seguint tant estacional, està passant el que està passant, com veus, aquestes sobrecàrregues, diguéssim, d'alguns espais, etc. Costos de congestió, etc. Més treball qualificat, o sigui, hem anat a cercar projectes que siguin capaços de generar feina qualificada, tècnics mitjos, tècnics superiors, gent que puguem drenar d'alguna manera talent que està fora o talent d'aquí que estigui ocupat. Vale? Més exportació, o bé que cerquin més equilibri intersectorial entre sectors, que redueixin la petjada de carboni o que millorin la sobirania de recursos. Si fabricam una cosa o produïm una cosa que no tenim o que hem de dur fora de silla, pensant que això és una externalitat positiva. Vale? Quan un diu jo faig coses socials, no? Creu que jo faig coses socials, doncs això seria el concepte, diguéssim, parametritzat que nosaltres en seguim. D'acord? També, amb aquesta idea romàntica, i ja al cap una mica, que teníem, era ojo que nosaltres estem en una de les illes, reserves de la biosfera, amb més tradició, amb més anys de recorregut, amb més experiència. Per tant, ara sabeu quantes reserves de la biosfera, l'altre dia vam passar una convocatòria de reserves de la biosfera d'ajudes, precisament perquè miréssim abans si podíem pescar qualque cosa. A Espanya n'hi ha 54 de reserves de la biosfera. Que ja no vos sentiu tan especials. No? Jo quan me vaig enterar dic, ja no us un sello tant. No? El que sí que es ve que conses de Menorca n'hi ha poques, que siguin tot un territori, que abastin tota una societat, perquè moltes són una espècie de parcs naturals. Un parc natural, com pots entendre, és molt més bo de gestionar tota una illa i tota la complexitat que té una illa com a societat, diguéssim, estructurada. No? Per tant, m'ho semblava que si nosaltres, amb aquests projectes, podíem col·laborar amb altres reserves de la biosfera per aprendre i compartir coneixements. Vale? Això, la pel·lícula, això és el guió de la pel·lícula, i això és molt romàntic i el que vos mou, també ho he de dir. Si un està ficat en coses d'aquestes, és per això, perquè fins ara nosaltres ho feim, com dic jo, gratis amore, no ho feim de forma amb honoraris professionals darrere. Bueno, aquest és el camí que iniciem a octubre, novembre, desembre, cap a gener, que una mica en col·laboració amb aquestes persones que he comentat, jo vaig rastrejant, diguéssim, vaig xerrant en projectes i vaig fent una petita llista de projectes amb aquesta filosofia darrere. N'identificàvem en aquell moment 10 i surt, per exemple, aquesta és una notícia que surt a l'Econòmico sobre el mes d'abril, quan ja des mes de gener per endavant vam estar estructurant aquests projectes en fitxes, com els volien els ministeris, presentant-les i tal, i vam trobar cap al mes de març-abril que ja podíem, diguéssim, fer públic aquest tipus de projectes. I el titular, l'he posat aquí la notícia no perquè ho de llegir res, sinó perquè el titular resumeix. Són 10 microprojectes per aconseguir fons europeus. El titular està clavat. Això és el que cercàvem nosaltres. No? I aquí hi havia els 10 projectes, que d'aquests alguns 7 es mantenen, i d'altres, alguns s'han transformat i alguns s'han perdut pel camí. Per què es perden els projectes? Jo que m'he dedicat fa 15 anys a donar consells a pimes, els projectes se perden per múltiples raons, però una de bàsica, i és que darrere no hi ha un empresari o empresària. Bàsicament, si no hi ha qualcú
que hi dediques temps, que hi dediques recursos, que s'arrisca d'alguna manera, és una idea i ja està, i una idea és una idea. Poses dins un paper, fas una notícia, te quedes tan panxo, però això no dona de... això no és la teva, no? I que m'està fent feina amb això molt de mesos, no? Darrere hi ha d'haver sempre una estructura d'algun empresari, hi ha d'haver un esperit, una energia emprenedora. Aquí ben que reivindicar un poc, això és necessari, perquè si no tira el tema. Vale? Llavors, això us ho dic perquè ha estat una de les raons que ha causat més. De fet, estem mirant de muntar una jornada perquè tenim projectes que estan estructurats, que tenim pla de negoci, que pensam que tenen possibilitats, però darrere no hi ha una estructura d'empresari o d'inversionista que digui, bueno, jo vinc aquí, vinga va, i això ho empenyarem. Alguns també els hi falta gestors, hi ha altres que sí que tenen un petit capital, tenen una idea, però els hi falta qualcú que empengui, no? Per tant, hem de muntar també unes jornades on trobem també aquest talent de gent que igual està ara feient de camarer o està feient de no sé què i té dues carreres i tal vegada s'hi voldria ficar en un projecte d'aquest tipus. Vale? Bueno, amb això estem ara. Vale? Projectes. Com anem de temps? Quina hora té? 20 minuts. 20 minuts. Vinga, va. Ràpid, vinga. Projectes. Veureu ara unes fitxes que tenen informació, però jo us explicaré el sentit general de cadascun d'aquests projectes, vale? I en alguns casos els seus promotors. Vale? El primer projecte que tenim és un projecte, atenció, que el lidera el Bob. Què fa el Bob aquí enmig? Bueno, el Bob, com ja sabeu, té un projecte que és de custòdia agrària, vale? On du amb voluntaris ve fent el que se'n diria un servei, un doble servei, no? Un servei d'assessorament per la transformació de les explotacions. Tu tenies un model que era o més intensiu o més basat en un tipus de cultius. Si vas cap a aquest tipus de cultius menys intensius, amb unes metodologies X, que jo no som agrònom ni vindré a defensar aquí, si fas això, la productivitat i sobretot la qualitat del sòl millorarà. Vale? I a més, fa un poc, com li deia avui en Rafael, fa un poc d'acreditació de qualitat i després li fot el sello i fa com d'AENOR, no? De dir, esto es cuestión de calidad, no? Esto es custòdia agrària, no? I això té un valor. Si no hi hagués això darrere, diries, això és un pardal que fa les coses d'una manera alternativa. Però bueno, si hi ha aquesta part, també té el seu valor. Vale? I això ho ha vingut fent amb una estructura que ens planteja quan ratllem amb ells, que si li poguéssim donar un impuls, això en tos d'anar a unes 30 explotacions podríem arribar a unes 60. I això representaria, diguéssim, professionalitzar això, tornar-ho una entitat de serveis, permetria arribar a que més explotacions tinguessin més superfície de Menorca tingués un tipus d'explotació i que la qualitat del sòl se recuperés i la qualitat dels aqüífers recuperés, i ells ho tenen parametritzat tot això, per això se dediquen a això i tenen gent professional darrere que els ajuda, de fet estan en estudis en la UIB, vull dir que no és una opinió, és que està més contrastat. Si això m'ho semblava molt interessant perquè era un projecte dins el sector primari que a nosaltres m'ho semblava que era digne d'impulsar. Això era un... Per què no un altre? Perquè m'ho semblava que a nosaltres, la nostra interpretació molt particular és que s'ha d'anar per aquest camí. Un altre que vagi per un altre camí, o sigui, és que les vaques vagin per un altre camí, no? Vull dir, també poden digitalitzar-se, també es poden tornar més sostenibles i tal, però a nosaltres m'ho semblava que en termes de sobirania alimentària, en termes de rentabilitat, de cercar models de negoci que fossin més rentables per a les famílies que s'hi dedicaran, etc., això
Això era un model, no? Això és un. Un altre era aquesta famosa trobar amb una persona que està disposada a adquirir o a llogar o té preulat un espai que ara està precisament amb una activitat d'aquestes intensives i ja sabeu que aquest debat que tenim respecte a quina és l'activitat principal o quina ha de ser l'activitat principal. Trobar un projecte que se mos presenti i se mos diu l'activitat principal serà l'agrícola i la ramadera, una combinació de les dues, anant dins el sistema de custòdia agrària, però a part jo vull que les habitacions que hi hagi, si hi ha 6, 7, 8 habitacions que hi hagi, se faci d'una forma més professional. Ara tenim com dos mons. La gent que es dedica al turisme, que ho fa de forma professional, la gent que es dedica a l'agricultura i la ramaderia, que ho fa tal, però un mix de totes dues coses on les dues se facin de forma, professionalitzada, que jo sàpiga no ho tenim. I de forma integrada. Llavors, aquí també m'ho semblava que era molt interessant perquè era un exemple d'una transformació de baix d'una explotació on nosaltres també ens interessava molt, en Rafael i a jo mateix, saber si aquest canvi productiu també generava recursos per qui s'hi dedicava. És a dir, perquè el camp, Antoni ho diu aquí també, el camp s'enratlla molt de rentabilitat, però l'experiència que tinc jo, quan mir algun nombre d'una explotació agrària, és que hi ha molts misteris, vull dir, no sé si, jo no dic que sigui rentable, però dic que hi ha molta gent que diu que no és rentable i els nombres aquells no els veig clars. No els veig clars perquè, estic més o menys acostumat a veure nombres i per tant també ens interessava molt saber abans com això se podia contrastar, si realment, no sé, fer una combinació de fruiters, de verdura, fer un altre tipus de producció, mantinguent també una part de llet, però d'una altra manera productes valoritzats i tal, això realment donava de viure, o si no, si era dependent de les ajudes públiques externes. Això era un altre. Un altre és un projecte d'aquest tipus que el que ha fet ha estat integrat, també sabeu el debat que hi ha a Menorca respecte a les plaques solars, les intrusives que són, això era un exemple d'un acord de custòdia agrària que havia anat més enllà i havia incorporat la part energètica dins la custòdia, o sigui, dedicant aquells sols i aquells espais o sigui, que no hi hagués només una lògica de producció agroramadera, sinó que també hi hagués la producció d'energia dins aquest, això també és un dels projectes avalats, diguéssim, per el sistema de custòdia agrària i aquest era un altre. Quart, Imago, aquest és d'un emprenedor de Ciutadella, segur que n'heu sentit a ballar. Jo sempre tenia un misteri abans de conèixer Níquer i era perquè una idea que estava desenvolupada i tal no sortia en el mercat i ho he descobert enguany. Ho he descobert enguany perquè em feien bé. En aquest cas, si ho sabeu, si no ho repassaré ràpid, aquí es tracta de... Nosaltres ho considerem un projecte de fabricació, un projecte del sector de la indústria. Per què? Perquè pretén que una sèrie de trampes que tenen una diferenciació respecte a les altres, que són amb materials biodegradables, aquest tipus de trampes ara es fan en plàstic i es fan a Àsia, per resumir. Abans com podíem tornar una base de producció aquí a Menorca que, clar, per fer pagar un preu més elevat tinguessin algun tipus de diferència. La diferència que estem treballant en Níquer és la diferència del material biodegradable, del partenariat que hi té amb una entitat investigadora de Canàries que treballa sobre el tema de les feromones. No m'allargaré gaire perquè Níquer m'atatxarà que no en sé prou, però bueno, aquest era un que ens interessava a nosaltres d'aquest projecte, que era muntar una petita fàbrica a Menorca. Per tant, això per nosaltres era molt interessant. I si a més a Níquer i a 2 o 3 persones més els donava una ocupació
en els pròxims 20 anys, pues, superinteressant, perquè si no, un dia ni que es cansarà i acabarà pues, que se'n anarà a una altra banda o que tal, vale? Aquest també és un projecte, aquí està, és un projecte de digitalització de l'atenció sociosanitària, vale? De fer un pilot en un centre de dia i amb atenció domiciliària de persones majors a través de la digitalització, incorporar Internet of Things en tot el que és la sensorització i la comunicació entre usuari, professional i familiar, perquè reduir un poc l'angoixa que això suposa a l'hora de quan tens una persona gran en el teu càrrec, vale? Que no sigui només el catxarro que t'avisen quan t'has caigut, sinó hi ha una sèrie de tecnologies que te permeten dins la llar, dins el centre de dia o dins amb ells amb una sèrie de pulseretes pues, seguir una sèrie de paràmetres que permetin una millor qualitat de vida per l'usuari, una millor qualitat de vida també per als familiars, per si són cuidadors d'aquest projecte també que tenim. Un altre és un projecte més de caràcter tecnològic que ens fa molta gràcia perquè és una col·laboració entre una empresa tecnològica i una empresa turística i bueno, el que han fet és una eina que tenien ells per ús propi, que és bàsicament perquè si no també se m'enfadaran perquè a vegades no ho expliquem prou bé, bàsicament és mecanitzar tot el que és picar dades dins una empresa, vale? O sigui, a través no de lectors i escàners, sinó a través del correu electrònic. Conforme t'entra la documentació, conforme t'entra una reserva, conforme t'entra un pressupost, conforme t'entra un albarà, ja directament, pum, que això es parametritza i es queda. I és una eina no només per aplicar a la teva eina de gestió, sinó que ells vendran aquesta eina perquè la puguin comprar altres RPs, altres sistemes de gestió, etc. El seu projecte és muntar un altre tecnològic a Menorca, vale? Per tant, també m'ho semblava molt interessant. A Menorca s'enxerra de tecnologia, però de tecnològiques estan comptades ni amb una mà. D'aquí, tecnològica vol dir de desenvolupament de productes tecnològics. Per tant, m'ho semblava molt interessant. Si a més hi havia el coneixement d'una empresa gran de Menorca, capital de Menorca, amb una empresa tecnològica d'aquí, doncs em semblava que això també era digne de posar dins el conjunt. I aquest és un dels projectes nous que s'ha incorporat després. És un projecte bàsicament que el que persegueix és en els qui, no sé si us heu dedicat o no, però els qui us dediqueu a fer promoció de qualque cosa a internet, veureu que avui en dia has de passar per dos tubos. Un tubo es diu Facebook i el seu grup, i un altre tubo es diu Google, no? Aquest és més estret encara per passar. Ells tenen tota la informació i el que fan és te la venen a trossets a canvi de que tu posis publicitat. Aquí a Menorca tenim una empresa que es diu Marian, que es dedica a l'ús de bases de dades turístiques per analitzar destinacions, per donar informació estratègica de si hi ha més demanda o no d'una destinació i tal, i ara el que volen fer és un producte, que és una empresa que ja està radicada dins Menorca, volen fer un altre projecte, com diguéssim un spin-off que es diu, una nova empresa basada en que tu no hagis de passar per Facebook i per Google, sinó que tu tinguis les seves dades, les posis en el seu sistema i ells te recomanin quina publicitat has de fer d'acord amb el tipus de client que tu vols localitzar. Ells se volen centrar en turisme, però el foc que li volen donar en el projecte és que ajudin a Menorca, diguéssim, a conèixer millor aquest turisme ecoturista per amb aquest coneixement poder atracar millor que altres destinacions. A la vegada que fas una eina tens una externalitat positiva, a part de generar aquesta empresa tecnològica, que seria ajudar a Menorca a conèixer millor i arribar millor en aquest client ecoturista.
Conserva Menorca i l'Oficina de la Reserva de la Biosfera fa molt èmfasi en que aquest congrés d'ecoturisme d'Espanya s'ha fet aquí a Menorca i està molt en aquest circuit, però és un circuit que li falta desenvolupament tecnològic en general. Bé, amb aquests 7 projectes nosaltres ens donem compte que tots són molt petits i que han de fer qualque cosa, i aquí és quan anem a xerrar amb administracions tots ens diuen és que això és molt petit, has d'esperar, això és molt petit, has d'esperar. I nosaltres arribem a la conclusió de que la manera en què ens agradaria tramitar això és la unió hace la fuerza, sumar tots aquests projectes. Hi ha projectes on els promotors poden posar més fons ells, altres que no, per tant, uns diguéssim Robin Hood, uns s'ajudarien amb els altres, i el que feim és, gràcies també que tenim una persona dins dels socis, que és una persona que té experiència, és un abogat que té experiència amb aquest tipus de coses, està retirat aquí a Menorca, però a Barcelona havia fet aquest tipus de clústers, i ens recomana fer el que se'n diu una agrupació d'interès econòmic. És com una UTE, perquè no sé si teníem un escap, una unió temporal d'empreses, on diverses societats se posen d'acord, bàsicament, és que està en el Codi Mercantil està, vull dir que no és un invent, i bàsicament serveix per o compartir una patent o per presentar-se una ajuda junts, que era, el segon supòsit era el nostre. I el que han fet ha estat generar una entitat que no té afany de lucre, tampoc no té afany de perdre doblers, per agrupar tots aquests projectes i fer com una espècie de cooperativa, perquè us entengueu, on ells financen la preparació dels projectes d'ajudes i després l'entitat veurà, depèn de la convocatòria, si els fons passen a través seu i els distribueix o no, o si van directament en els projectes. Però ajudaran d'alguna manera a empènyer la presentació de projectes de forma conjunta. Això és una estructura que van generar el mes de juny-juliol d'enguany, la van anar a constituir, vam intentar fer-ho tot amb molt pocs costos i després van posar una quota d'entrada pels projectes que heu vist aquí, que han aportat una quota d'entrada i financen una mica, mentre no tinguem la presentació d'aquesta ajuda, tot el que és el procés de presentació convocatòria, anar a tocar els nassos a les administracions perquè us tinguin en compte, quan tinguin la convocatòria presenten-nos i després tot el procés de justificació i bla bla bla. Tot això em sembla que segons quina empresa no ho podrà fer i si ho feim de forma conjunta serà més bo de fer. De fet, na Júlia és aquí per això, perquè és la persona que ara mateix la que du l'entitat és ella. Des de fa recentment 3-4 mesos també. Bueno, això és el que hem fet ara. Llavors l'idea és aquesta, és continuar mentre duri la vigència de les convocatòries amb aquesta entitat, i aquesta entitat, quan s'acabin les convocatòries d'ajudes, ja la diluiríem si no és que els socis decideixen una cosa diferent. A partir d'aquí, què ha passat en els 12 mesos? Que se mos han presentat més projectes, i més que se mos presentaran conforme els fons europeus se vagin convertint en convocatòries. Nosaltres, quins seràs, com vos dèiem seguir? Nosaltres hem cercat això, que hi hagi o bé un element de digitalització, que es treballi el sector tecnològic de Menorca, que es treballi el concepte que es diu de digital work, de feina digital, de teletreball, de models combinats de teletreball amb treball físic, etc. El tema de sostenibilitat, economia circular, o també en termes turístics el que se'n diu turisme regeneratiu, que em sembla que és el concepte que hem d'empènyer. Turisme regeneratiu és aquell on un turista que arriba no deixa una petjada, sinó que d'alguna manera la restitueix. Com us feu una idea, no va fer una excursió nàutica només, sinó que va fer una excursió nàutica i després va fer alguna ajuda de reposició de la posidònia, perquè així és neutre, diguéssim, en termes de petjada. Ho estic caricaturitzant, però un poc el concepte seria aquest.
i ens interessa molt que els projectes entre si generin sinergies. Per exemple, el de níquel ens interessa molt perquè si ell desenvolupa una sèrie de trampes que són biodegradables, els clients seus, per exemple, seran els projectes de custòdia agrària, no? I podrà fer un pilot o no, però es podran entre ells compartir coneixements. Escolta, podries fer això, podries millorar el producte així, això. Vale? I això és el que a nosaltres ens sembla que és el difícil que creiem que estem construint sense donar-nos compte, que és què vol dir ser una empresa dins una reserva de la biosfera, que és una cosa, és un terreny, diguéssim, inexplorat. No... Què és això? Què significa? Nosaltres ho estem intentant interpretar d'aquesta manera errònia o encertadament. Vale? Llavors, tenim altres projectes en cartera que aquests encara no estan dins el projecte, però els tenim, no? Un, per exemple, és un altre projecte industrial, un projecte de fabricació d'estacions de bioetanol, que és un combustible que se pot fer a través de desperdicis alimentaris o inclús a través de xerigot, no? El xerigot que surt de les explotacions que té una part de glucosa, i si té glucosa té sucre, i si té sucre podem fer alcohol, ¿vale? Això de química ja no me'n record, però m'ho ha explicat 1000 vegades. Què passa? Aquí tenim un promotor, però ens falta una estructura de gestió. Aquí necessitem, perquè aquesta persona no és un gestor, aquesta persona no és empresari, és un genio de laboratori, però aquí necessitem qualcú que, i fins que no ho trobem, no entrarà dins el projecte, perquè no s'entengui. Vale? Hi ha un altre que és un projecte que està relacionat amb desenvolupar software per precisament gestionar millor aquestes explotacions de custòdia agrària. Tot el que són les relacions amb l'administració, els planos de finques, les analítiques de sol, la productivitat, els sistemes de riego que estiguin automatitzats, tot això per explotacions grans hi ha softwares, però per explotacions mini no n'hi ha. Aquí hi ha un projecte també tenim un projecte amb gent que fa temes de vols en drons, perquè ara molta feina que fa el GOP la fan voluntaris, però això podria fer un dron, perquè tiraries un vol, faria una passada. Evidentment, el voluntari no val, però si hi ha un servei darrere d'un software s'hauria de cobrar, no? Per tant, en aquest cas tenim una empresa de La Rioja xerrant amb gent d'aquí, de Menorca, que estan mirant d'empènyer aquest projecte. El tenim definit, però no tenim empresaris aquí. Vale? O un altre, que és un altre projecte industrial, que és té una flota de lleuts sobre la base de motorització elèctrica, etc. Però la idea no és fer això, que això ja està fet. Sinó la idea és que aquests serveixin com a efecte demostratiu per fer excursions en el litoral de Menorca que a part duguin un concepte de custòdia del litoral. És a dir, que puguis fer turisme regeneratiu. Jo no agafo una barca d'aquestes que fa Renault, que fa Deca, no sé quantos, sinó que agafo un lleut, que és elèctric, que a part quan passa té una sensorització sobre la Posidònia, perquè aquí no s'hi aturarà, perquè si l'intentes aturar la barca dirà que aquí no s'atura, tota una sèrie de coses. Aquí estem lluitant, perquè aquí hem tingut diverses persones que l'han intentat empènyer, però per raons diverses, que a vegades passa això, a vegades tu t'interessa un projecte però no estàs en el moment de fer-lo, per lo que sigui, personal, familiar, empresarial, perquè tens una altra inversió a fer, per lo que sigui. Aquí tenim els projectes perquè sabem que hi ha altra gent interessada en tirar endavant això, i nosaltres el que no farem serà, intentarem que aquest tipus de projectes tirin endavant, però hi ha d'haver qualcú que l'entengui. I ja per acabar, res, això és un poc més justificatiu, per dir, escolta, duim 12 mesos, feien feina amb això, aquí hi ha un poc tota la feina que hem vingut fent, ara tenim pendent fer properament una primera assemblea amb els socis per presentar un poc l'activitat d'enguany i el
hem vingut fent i tal, compartir informació. I el que ens té una mica neguitosos és que, bueno, jo quan vaig començar a l'octubre pensava que en aquestes alçades ja tindríem convocatòries en marxa, perquè que viene el lobo i el lobo encara no ha aparegut. I nosaltres anem fent feina i mentre surta, pues, sembla que està passant això, que una altra vegada a aquest país li costa amb aquesta, i amb això no ho estic criticant, amb aquesta estructura que tenim de els doblers arriben a Madrid, se divideixen per comunitats autònomes, després les comunitats autònomes se divideixen per illes, després per illes se converteixen en ajuntaments, fins que no arriba fins aquí, i clar, i després hi ha, la Joana ho sap molt més, no? Hi ha turisme, hi ha agricultura, i tothom vol agafar els tros de lo seu, i això passa que estan seguint unes negociacions que estan enredarint totalment l'arribada de fons. Correm el risc que, clar, que els fons s'han d'arribar i han de justificar, perquè després muntar una empresa no són 2 dies, muchacho. Vull dir, això és un projecte que tu pots tenir preparat a 5 anys, però que després quan arribin els doblers s'han de fer inversions, i mucho me temo que després quan arribin tindrem un problema també de proveïdors, perquè quan arribin tothom voldrà digitalitzar, tothom voldrà robotitzar la seva empresa, tothom voldrà fer una sèrie de coses, i clar, a Espanya i al món hi ha una sèrie d'empreses que ho fan, no sortiran com a bolets o no sortiran en 2 dies. I això és el que ara, sincerament, ens té més preocupats i el que ens té una mica a l'expectativa. Tothom us diu que els fons estan allà, que estan a punt d'arribar, a punt de sortir, però bueno, la veritat és que fins ara han sortit algunes convocatòries, per exemple, tot el que s'ha desplegat en termes d'energia, de plaques solars, els darrers mesos a Menorca, que totes les empreses hem estat locos presentant projectes perquè la factura ens havia pujat tant, tot això són fons Next Generation, de fet. Vull dir que, per exemple, tot el que ha estat la part d'energia solar, tota la part de transició ecològica i tal, tot això la veritat és que s'ha desplegat molt ràpid, perquè què van fer? Ells van dir, no, d'ulls doblers que ho fotrem dins la mateixa línia que nosaltres, o sigui, multiplicam els fons a les línies que jo veig que anarà per aquí, perquè no seran capaços de fer no serem capaços de fer noves convocatòries i tal. I aquí s'acaba la meva posició, no sé si té molta més coses. Ni que et pagues la cervesa després. No sé si teníeu coneixement d'aquestes línies o n'heu sentit de xerrar. Just un poquet. Jo crec que si hi ha qualcú que us ve i us toca la porta i us diu que ja sap com aconseguir fons Next Generation, desconfiau. Desconfiau perquè realment ara mateix hi ha poca informació. Es veu que hi ha fons Next Generation ficats a convocatòries que s'estan tirant, per exemple, han sortit algunes d'innovació, molt relacionades, per exemple, amb el món de ciència i tecnologia, està preparat per centres d'investigació, etc. I no sempre tothom hi pot arribar. Ara per PIME encara està per arribar. S'espera que el primer trimestre de l'any que ve se desplegui i tots tinguen molta feina. Espero que sí. Bueno, res. Gràcies a tots si no teniu cap